les violències masclistes continuen sent una de les vulneracions més greus, persistents i incivilitzades dels drets humans tant a Catalunya com arreu del món. Erradicar les violències masclistes des de qualsevol espai és una premissa imprescindible per avançar cap a una societat justa, democràtica i igualitària. Una de les dades significatives que reflecteixen aquesta realitat és la dels 82 feminicidis que s'han produït fins a dia d'avui durant aquest any 2025 a l'estat espanyol, dels quals 15 s'han produït als Països Catalans. Aquestes dades són esfereïdores, però només mostren la punta de l'iceberg.